Col·labora amb les biblioteques de Mataró. Som contes. Som històries. Som imaginació. Som família. Som clubs de lectura. Som lectures en veu alta. Som cultura. Som cinema. Som música. Som literatura. Som formació. Som tallers. Som coneixement. Som revistes. Som informació. Som lloc de trobades. Som tertúlies literàries. Som espectacles per adults. Som professionals. Som al teu costat. Som Mataró. I amb tu podem ser molt més. Tots som biblioteques. Col·laboradors.